mateixa entrada hi havia uns pastors que vivien al ras i de nit es reclamaven per guardar el seu ramat. Els pastors que veiem no representen uns pastors històrics, sinó la mena de gent més necessitada i a la que ens vol. Els pastors de Baell són els representants de tots nosaltres, del poble. Déu ens aboca a l'esperança. Som Josep i Maria, de la vostra tribu i família.
Acabem d'arribar per tal d'empadronar-nos i us demanem hostatge per aquesta nit. Ai, aneu a la posada. La meva casa és plena i ja no us puc rebre. Sento haver-ho de dir, però... Ni que ens deixeu un racó de la pallissa. No, és impossible. Mon cor es desavanti. Confiança, espòs meu. Provem amb aquell home que es veu allí i sembla ser l'home de l'hostal. Potser tingui el cor més amable i ens doni ajut. Bona nit, bon home. Possible us fora tan sols per aquesta nit d'arnos posada? Posada, ja ho dic. Ja tinc la casa plena d'hostes. Aneu a un altre lloc. Pel cel us prego que ens vulgueu acollir. En qualsevol racó en tindríem prou. Aneu, bon home. Ja us he dit que no tinc lloc. Oh, Maria, el meu cor defalleix veient que no us puc procurar ni el perd ni descans. No ho goso dir, esposa meva, però tan sols ens queda un recurs. Venim. He vist fora muralla una cova que serveix pels pastors que guarden els ramats. Déu ens oferirà l'abric que necessitem. Anem, bon espòs. Per tot estarem bé amb la bona companyia del Senyor. Jesús ja pot néixer. Quantes vegades el teu amic es diu Josep o Maria o Pere o Joan o Mireia? Quantes vegades es diu solament veí o parent o africà o desconegut o pobre? Quantes vegades, diguin-se com vulguis, et porta a Jesús. Associat a sanguinari, cobdiciós, cruel, venjatiu, conspirador, burlet. Herodes, vas assassinar els membres d'una família jueva perquè sospitaves amenaces contra el teu tron. Herodes, representes aquells homes que no tenen en compte les necessitats dels altres i dediquen tots els esforços a cultivar el seu propi egoisme. Herodes, el teu nom no ens desvella bons records. T'associem a l'ambició sense límits, a la venjança, a les males arts,
el domini i el poder insensibles. Ets trepitjador d'indefensos i innocents. Tres mags vinguts d'Orient arribaren a Jerusalem. Despertaren una gran admiració i curiositat entre la gent. Eren savis i bons. Havien vingut de molt lluny per tal de conèixer el Messies. Es dirigien a preguntar al rei Herodes on es trobava l'infant. A ell segur que no se li podia haver escapat una cosa així. Ells representen els homes que cerquen el rei i acaben trobant-lo. Però la recerca no es fa fàcil. Han de sortir fora de la seva terra. Han de preguntar, indagar, seguir un llarg camí. Representen també aquells que busquen Déu a través de la ciència i són els primers no jueus que s'acosten al portal per tal de recordar que la salvació està dirigida a tots els homes, sigui quina sigui la seva raça, llengua o cultura. Thank you.
On és el rei dels jueus que acaba de néixer? Hem vist a l'Orient la seva estrella i hem vingut a adorar-lo i a retre-li homenatge. Herodes no volia que ningú li fes competència i es va inquietar davant la possibilitat que algú pogués arrabassar-li el tron. Aleshores va convocar tots els grans sacerdots i els mestres de la llei. On ha de néixer el Messies? A Belém de Judà. Així ho han escrit els profetes. Aneu a informar-vos amb exactitud d'aquest infant i quan l'haureu trobat, feu-vos saber de seguida. Així podré anar jo també a retre-li homenatge. Després de sentir aquestes paraules, es posaren en camí seguint l'estrella que els guiava fins que aquesta s'aturà damunt del lloc on era l'infant. Van adorar-lo i li oferiren or, incens i mirra. I advertits en somnis que no passessin pas a veure Herodes, se'n tornaren al seu país per un altre camí. I quan Herodes es veia burlat pels mags, es va indignar molt i ordenar que a Betlem i a les seves rodaries matessin tots els nens de fins a 2 anys d'edat, segons el temps que calculava que tenia el Messies, pel que li havien dit els savis. Així es va complir allò que havien anunciat els profetes. Thank you.
No tingueu por. Val la pena. Obriu els ulls amb un xic d'amor i descobrireu les clarors del gran misteri de Nadal. Molt sovint, tota la família resta embadalida contemplant el nen petit a qui tots volen fer festes. Avui, el Déu etern i omnipotent es fa present enmig nostre per convertir el món sencer en una gran família, capaç de conviure amb harmonia i fraternitat. Ell, el noi de la mare, és la llum que ens fa descobrir el sentit de la nostra vida. Ell, el fill de Déu Pare, esdevé el germà gran capaç de portar-nos per camins d'amor i de pau. Ell, el príncep de la pau, porta als nostres cors la flama de l'amor i del perdó. Germans, no passem de llarg. No anem de pressa. Fem com aquests humils pastors. Adorem-lo. Si sabem aturar-nos amb contemplació amorosa, rebrem la bona nova. Alegreu-vos. Jesús és nat. Glòria a Déu a les altures i pau als homes de bona voluntat. Que deia l'home. Mas ell té dos avantatges. Ésser Déu i ésser infant. És el llibre desfet, esborradís, que mostra l'últim full a punt de cloure's, i és el llibre nou, just, acabant d'obrir. Els doctors estaven astorats pel talent que tenia i per les respostes que donava. Ell deia que no es tractava de seguir al peu de la lletra la llei, sinó de buscar-li el seu veritable sentit pel millorament personal. I si ara Jesús infant vingués aquí, què ens diria? Què ens diria a tu i a mi, que ens sembla que ja ho sabem tot, que ja tenim les nostres opinions inalterables i per damunt de totes les coses, que ja tenim el nostre cor ocupat? Ens diria evidències potser oblidades, com ara que els forasters són també els nostres germans. Ens diria que la pobresa i l'austeritat és el camí del Pare. Ens diria que el Pare ens estima com mai ningú no ha estimat. Ja, està aquí dintre.
On som? Què ens mostres, Acer? Què ens dius, lluminària, que no siguis gens? Massa vista en el món. Treball, família, subor i silenci. És la família de Jesús. La mare que fila, el pare que treballa la fusta. Jo veig l'esforç de sempre, l'humiliació d'un treball dur en home, la monotonia de la feina dia rere dia, l'avorriment de les tasques sense horitzó. Qui parlarà només demà? D'un fuster perdut a Natzaret, amb unes eines burdes de poble petit? Qui parlarà d'una dona del poble que en fatiga i en penúria, tragina i belluga, arregla i ajuda a les mil tasques casolanes? Qui parlarà d'un nen i d'un jove que somnís, no es mou de la casa, i ajuda el pare, i consola la mare, consola i esperança de la llar? Aquesta és la humanitat. Uns homes i unes dones que s'afanyen mentre són al món en feines grans i en feines petites, en feines perdudes, en feines sense nom, però feines dignes, feines que duen el pa a la llar. Homes al servei dels homes, dones al servei de la humanitat, persones al servei de la família, que a la nit s'ajunten sota la mateixa teulada, buscant el caliu d'una mare, d'un àvia, d'un pare, d'un marit. I no parlen, Josep, Maria i Jesús? No parlen, però diuen. Diuen que el treball és una prosa, però que sota aquesta prosa hi ha la participació en l'obra creadora de Déu. Diuen que aquí hi ha el treball. Diuen que aquí hi ha una família. Diuen que aquí hi ha Jesús. Diuen que aquí hi ha l'amor.